a la gent de la meva generació li pot semblar estrany a lo que em dedico. Hi ha gent que ha marxat a la ciutat, ha buscat altres tipus de feina. Jo em dedico al camp i a cuidar els animals. Soc Pere Formatger i soc ramader. Em considero part de la nova generació de ramaders que s'està implantant aquí a Espanya. Vaig començar als 19 anys amb un tiet, amb una granja petita, i l'esforç i treball de cada dia hem aconseguit ara inaugurar, fa cosa de 2 anys, una granja més gran i més moderna. En aquesta nova granja hem instal·lat el nou sistema de munyida voluntària. Amb aquest nou sistema de munyida voluntària, la vaca va a munyir-se quan ella creu necessari, no la molestes, no l'aixeques, no té horaris i pot seguir el seu ritme de vida. Una de les altres millores que hem incorporat en aquesta granja és ficar els cubículs, matalassos de làtex, perquè les vaques estiguin més còmodes. I, a més, hem ficat un raspall perquè es puguin raspallar-se, com abans feien antigament les vaques, quan en estat salvatge doncs es rascaven amb els sabres. Moltes vegades convidem els nens perquè vinguin a visitar la granja i així ells veuen de com s'alimenten les vaques i d'on surt la llet de manera natural. En aquest procés els nens al·lucinen perquè ells creuen que la llet ve d'una ampolla i no assimilen que vingui d'un animal. És un orgull treballar amb Danone perquè és una gran marca. Valoro molt la iniciativa aquesta que ha tingut Danone amb els ramaders perquè així la gent entendrà l'esforç i treball que hi ha darrere cada iogurt. Donem les gràcies als nostres ramaders, persones com en Pere, que cada dia ens donen la millor llet fresca per elaborar els nostres iogurts. Danone, amb llet fresca dels nostres ramaders.